Haurien de passar unes quantes coses. Haurien d'estar en un estadi on la llengua no sigui objecte de polèmica, que no sigui una arma política de confrontació, com molts cops s'utilitza. Hauria d'haver-hi un reconeixement oficial ple, al mateix nivell que qualsevol altra llengua de la Unió Europea, per tant, que no ens haguéssim d'estar barallant perquè puguis anar a la justícia i expressar-te en català, que puguis anar a un supermercat i puguis tenir tots els productes etiquetats també en català, que puguis anar al cinema i tinguis l'opció de veure la pel·lícula que tu vols en català, etc. En el moment que la presència de la llengua catalana estigui normalitzada o estigui en peu d'igualtat en tots els àmbits, o en la majoria d'àmbits de la societat, en aquell moment sí que la plataforma donarà per assolits els seus objectius i que ja es plantejarà que deixem de fer el que fem, o fem una altra cosa, o ens isolem, o anem a casa i ens dediquem a fer bonsais, no? Però mentre no arribi aquell moment, estem treballant per tal de garantir doncs, una situació d'igualtat de la llengua catalana que sigui comparable a la que tenen altres llengües de la Unió Europea, com el danès, el finlandès, el noruec, el suec, que són llengües que són molt comparables per nombre de parlants de la llengua catalana.